marino, verde cálido, naranja mágico, rojo pasión. Ven a descubrir los nuevos colores del arco iris. País Vasco. Ven y cuéntalo. Ariel presenta la nueva ecobolsa Ariel. Es fantástico. Ahora tengo la blancura insuperable de Ariel, al tiempo que ahorro un dinerito. Basta con cortar una esquina y rellenar mi caja de detergente conservando la Arielita y el cacito. Ya sabes, menos dinero y menos desperdicio. Nueva ecobolsa Ariel. La blancura del mejor a un precio menor. Faci engreixar els seus diners des de 10.000 pessetes amb els nous bons ICO. 10-30% d'interès amb la garantia de l'Estat. Cobrant interessos cada 6 mesos. Bons ICO. Els seus diners s'engreixaran de totes. Què és això? És Kik, la mossegada de Frigo. Veus? Un gelat de pel·lícula. Suau i cremós, amb caramel exquisit, xocolata deliciosa i, per clavar-li una bona mossegada, galeta cruixent. I d'on l'has tret? Kik, el gelat que fa crac! Kik, de Frigo. Quina mossegada! No et perdis l'oferta 3x2 de Capravo. Sembla màgic. Perdó, han dit màgic? Digui'm, quants en tinc? 2. Doncs no, senyora, són 3. És truc. S'ho pot ben creure. A Capravo en compra 2 i se n'emporta 3. Capravo. És el millor. Si ens busques, segur que ens trobes. I si et quedes, benvingut al club. Nou desodorant Rexona Creme. La seva fórmula amb agents hidratants et protegeix la pell amb l'eficàcia del millor desodorant. Nou desodorant Rexona Creme. Eficàcia que et protegeix la pell. Descobreix la nova extravaganza de Frigo. Bescuit, caramel i xocolata entre capes i capes del gelat més cremós. Romàntica, l'extravaganza gelada de Frigo.